Bé, moltes gràcies. Bon dia a tots. Avui per mi és una ocasió especial, molt certament emotiva també, de tornar a tenir contacte amb molts de vosaltres de l'àmbit del sector sanitari. La meva presència avui, de totes maneres, ho és, jo diria, amb una doble condició, a part de, diguéssim, de fer la presentació d'en Josep Maria. La primera, per ser amic personal d'en Josep Maria, és ell, diguéssim, directament, que em demana poder fer aquesta presentació, la qual accepto molt gustosament. I la segona, segurament, amb la meva condició d'exdirector del Servei Català de la Salut i, per tant, diguéssim, d'haver mantingut una vinculació amb el sector sanitari durant uns anys, especialment amb aquesta d'exdirector del Servei Català de la Salut. Dit això, només emmarcar una mica el que podrà ser la seva intervenció. Ens trobem, com sabem, en un context actualment de més de 20 anys de la creació del Servei Català de la Salut. El seu disseny, la concepció, l'organització i funcionament del CatSalut, òbviament ha anat experimentant adaptacions i evolució, tot amollant-se a la realitat de cada moment. Els reptes organitzatius que té el Servei Català de la Salut, òbviament, estan vinculats també a l'evolució constant del propi Sistema Nacional de Salut dins a la vegada d'un context global europeu. La compra de serveis, els sistemes de pagament, la cartera de serveis, els drets dels usuaris i pacients, les interrelacions amb els proveïdors, la planificació i formació i reclutament dels professionals sanitaris, les corporacions professionals, el món de la recerca biomèdica, l'evolució, la incorporació de les noves tecnologies, la relació dels diferents nivells assistencials, la governança dels centres, la sostenibilitat econòmica i financera del sistema, l'envelliment demogràfic, etc. Són conceptes que a tots vostès els sona molt directament. Són algunes de les principals qüestions a les que cal donar resposta. Estem, doncs, atents a la presentació d'en Josep Maria Pedrosa per tal de compartir la seva visió sobre l'evolució del Servei Català de la Salut en la funció d'asseguradora pública en el context esmentat. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per haver-me convidat. Saludar el president del Col·legi de Metges, el vicerector de la universitat, els representants de Pfizer que ho fan possible i especialment a tots vosaltres. Alguns d'ells que són de casa, no sé si els hauria de saludar o dir què hi fan aquí. Però en tot cas, si hem de fer preguntes, tindrem la sort que igual ja ho saben, que de tant en tant les passo perquè contestin ells. Per tant, si n'hi ha alguna que no sé, que estiguin alerta. T'agraeixo molt, Ramon, que hagis acceptat presentar-me. Com molt bé dius tu, en aquests moments per mi ets un amic. Vas estar durant una època al meu cap com a director del servei i per tant va ser el que em va donar l'oportunitat de conèixer intensament aquesta casa, malgrat que tots comencem a tenir anys i fa temps que voltem en el sector i alguns encara que qüestionen si això és bo o no, jo penso que no, que majoritàriament és bo. Anem acumulant experiència, moltes vegades també jo em pregunto amb alguns periodistes que ho demanen, dic, escolta, tu has estat al Mundo i després passes a Catalunya Ràdio i després al RAC1 i també volteu sempre en el sector, no acabeu anant gestionant granges de polls ni empreses de neveres. Per tant, moltes gràcies, Ramon, per estar avui aquí. A mi m'agradaria, quan Antoni Salvà em va demanar com centraria el tema i que em demanava un títol, dic, posa-li un títol genèric i a partir d'aquí, depèn de les condicions, jo el podria adaptar o no adaptar. I per tant, com és lògic, vaig voler parlar del Servei Català de la Salut i de l'evolució com a asseguradora, malgrat que, com veureu, des d'un àmbit molt genèric, m'irés viatjant amb dos temes en concrets, amb el reforçament d'asseguradora i amb el reforçament del govern corporatiu. Amb això no vull dir que siguin les parts més importants del servei, n'hi ha altres, evidentment, però sí les que penso que en concepte, com a visió pels que treballem i en quant a responsabilitat de fer funcionar una organització, per mi són les prioritàries.
El Servei Català de la Salut es va crear mitjançant la llei 1590 amb un objectiu que era millorar el nivell de salut de la població desenvolupant un seguit de funcions. Com tots sabeu, la seva naturalesa és d'un ens públic amb personalitat jurídica pròpia i amb capacitat de compliment de les seves, diguéssim, finalitats. I aquí sí que em permetreu que les llegeixi, perquè val la pena recordar-los i perquè són tantes i se me n'escaparien. Però diu que les finalitats del Servei Català de la Salut són l'adequada distribució dels recursos sanitaris en el territori, l'òptima distribució dels mitjans econòmics afectes al finançament dels serveis i les prestacions, la coordinació de tot el dispositiu sanitari públic i de cobertura pública, la integració de les actuacions existents relatives a la protecció i millora de la salut de la població, la prestació dels serveis de promoció i protecció de la salut, la humanització dels serveis sanitaris, la millora i el canvi progressiu cap a la qualitat i la modernització dels serveis, l'estímul i sostenibilitat de la investigació científica en l'àmbit de la salut, l'actualització harmònica, eficient i coordinada del sistema sanitari públic de Catalunya i a dins de les funcions l'ordenació, la planificació, la programació, l'avaluació i l'inspecció sanitària, la distribució dels recursos econòmics afectes al finançament dels serveis, la gestió i administració dels centres i serveis i establiments de protecció de la salut i tot el potenciant l'autonomia de gestió d'aquests centres, la gestió i l'execució de les actuacions i els programes institucionals en matèria de promoció i protecció de la salut, la gestió de serveis i les prestacions del sistema sanitari públic, l'establiment de directrius generals i criteris d'actuació vinculants en quant als centres, serveis i establiments adscrits funcionalment al Servei Català de la Salut, l'establiment, la gestió i l'actualització d'acords, convenis i concerts, i per si faltava poc, l'última, qualsevol altra funció pública sanitària no establerta en les anteriors. Per tant, com veieu, això era tot. Això era tot i això és el que diu la llei. Això avui està amb la llei d'ordenació sanitària de Catalunya, de fa més de 20 anys. Una altra cosa és com hem fet anar evolucionant tota aquesta història. I a més, la pròpia llei deia que per l'exercici de les funcions del Servei Català de la Salut ho pot fer desenvolupant les esmentades funcions directament, establint acords, convenis i fórmules, formar consorcis de naturalesa pública o crear qualsevol altra o participar en qualsevol altra entitat admesa a tràmit. Per tant, en definitiva, el que marca és una institució, un ens públic, com dèiem, un ens planificador, amb dues eines importants, el Pla de Salut i el mapa sanitari, amb una capacitat de compra de serveis a través del contracte, amb una capacitat d'avaluació, bàsicament del comportament dels seus proveïdors, i el finançador, el distribuïdor de la riquesa i dels recursos. Per tant, de garantir aquest equilibri entre l'oferta i la demanda. Evidentment, això és el que hi ha, encara continua la llei, però evidentment ho hem fet anar evolucionant de diferent manera. Ja en l'any 95, amb la llei 1195, ja va tocar normativament alguns aspectes, però eren més aspectes vinculats a un tema, diguéssim, de normativa de contractació i de constitució d'organismes o empreses. I possiblement també va tocar en aquell moment alguns elements funcionals d'organització pròpia del Servei Català de la Salut com eren els sectors sanitaris. Si bé és cert que aproximadament l'any 2000-2001 és quan es dona una empenta a una voluntat de visualització amb aquest rol d'asseguradora i d'un mot o altre s'emmarca, s'entreu tots els aspectes de finançament per situar-los a més en un òrgan de màxima autoritat com és el propi Parlament. El Parlament, evidentment, però el Departament a través de la decisió del Parlament. Per tant, s'emmarca aquesta part, es va començant a definir els diferents rols i posteriorment, el 2004, amb la creació de la Direcció General de Planificació, emmarca la planificació estratègica també en l'àmbit departamental, traient-ho de l'àmbit del CatSalut i deixant amb ell la planificació més operativa tant en les seves estructures centrals com territorials. Per tant, ja hi ha una sèrie de processos de transformació que en aquest decurs dels anys, i si repassem algunes de les conferències o llibres editats amb participació dels diferents directors del Servei Català de la Salut que hi ha hagut en aquesta casa, doncs cada un d'ells, amb el seu procés, van marcant un seguit de trets significatius en les seves èpoques. La primera època inicial del servei, evidentment, el que remarcava era la constitució del servei com a tal, com aquesta entitat en la qual intentàvem ja començar a separar el que és la provisió, el finançament, la provisió de la compra, en el qual s'emmarcava d'un mot o altre
aquells elements d'eficiència, les 3 E's, eficiència, eficàcia i efectivitat, que tenia que marcar tot aquest entorn sanitari, tot aquest sector sanitari, i ja en aquell moment, en el 90, 91, 92, doncs ja es deia i s'avançava que sense una millora sensible del finançament del sistema patiríem i els problemes sorgirien. Posteriorment es fa èmfasis en l'evolució del Servei Català de la Salut, en recordar que és fruit d'un consens del sector, no és que sigui un ens o creat aprofitant coses noves, sinó realment al revés, aprofitant tot el que ja hi havia amb l'estructura d'aquí catalana. Es dona èmfasis en la importància de la gestió, amb les idees que els hospitals són empreses i com a tal s'han de gestionar d'aquesta manera. Com deia, el servei és fruit del naixement d'una realitat viscuda i no pas des d'una teoria, i es comença a introduir la idea que d'un mode o altre no deixa de ser un generador de riquesa. Segurament, més que generador de riquesa, és un distribuïdor de la riquesa a través de l'assignació que fa en el territori. I d'un mode o altre es comença a reflexionar en el si del servei que la relació ha de ser amb el client, no amb la relació administració-administrat. A l'època del Ramon, i aquest és l'únic que citaré per no evitar-ho, però es fa més èmfasis en 2 coses. Primer, un pas més amb la gestió. És l'època de la cessió de gestió a les entitats de base associativa. Jo penso que és l'extrem màxim de la voluntat de l'autonomia de gestió que pugui en aquests moments representar-se. Per tant, en aquell moment, anys ja 95-98, es fa èmfasis amb aquest model de gestió portat al màxim extrem d'autonomia, i segon, amb la consolidació, la creació de l'RCA i la TIS. Per tant, l'altre element, per mi, clau i fonamental del Servei Català de la Salut, que durant massa temps ens en oblidem, que bàsicament és pel qui treballem, que és pel ciutadà, pel client o per l'assegurat, segons com es miri i com comentaré després. Per tant, jo penso que és una peça fonamental, una peça de registre i de coneixement i identificació del que per aquí, en definitiva, tots treballem. Posteriorment, i en diferents etapes, s'ha reforçat en el període, sobretot 2001-2002, el model de l'asseguradora, s'han introduït elements de comparatibilitat, de benchmarking, com la central de resultats, que fa pocs dies van presentar la seva quarta edició, i d'un mode o altre, per acabar amb la situació del 2010, ja de l'aprovació com a tret remarcable de la llei d'universalització, que després comentarem una mica més, que és el que d'un mode o altre garanteix, almenys garantia fins ara, el fet que, com molts em coneixen a mi a vegades en reunions com aquestes o més grans, acabo dient senyores i senyors assegurats tots. Això ho garantia. Ara, això per part d'alguns està ben tradit, malgrat que, com comentaré, intentem en sortir-nos. Bé, per tant, amb tot aquest procés, el que s'ha anat és aprofundint en separar les diferents funcions i situar-les amb els diferents elements del govern de salut d'aquest país. Departament, Servei Català de la Salut, centres proveïdors, el finançament, la gestió del sistema i la gestió dels centres, intentant millorar l'oferta sanitària segons les necessitats dels assegurats i assegurar una gestió efectiva de risc. Jo penso que en aquest moment i en aquest punt cal fer una reflexió sobre el que és una asseguradora, per veure si realment el Servei Català de la Salut té trets que s'hi assemblin o no s'hi assemblin. Primer de tot, podríem dir que una asseguradora és aquella que cobreix uns riscos fortuïts, no previsibles a vegades, però que possiblement passin a un determinat nombre de població o diguéssim univers a través d'una prima que depèn de la sinistralitat. Per tant, aquest seria una asseguradora. Què som l'asseguradora pública? L'asseguradora pública és diferent, cobreix la prevenció, la cura, la rehabilitació del conjunt de la població per mantenir uns nivells de salut mitjançant uns dispositius políticament marcats. I a més, i ara que està de moda, i això ho diu la pròpia Constitució, article 43. Per tant, diguéssim, hi ha uns escenaris diferents per bé que puguin ser, en alguns moments, puguin trets remarcables. L'asseguradora privada és una cobertura exclusiva, determina, nosaltres tenim un sistema de cobertura inclusiva, almenys fins ara. Ja veurem ara
les noves revisions de la cartera de serveis, si realment plantegen exclusions o no en aquests moments. Tema que està de debat i que podem fer algun comentari específicament. 2. Cobreix una població determinada que paga la seva prima. La cobertura pública, com bé sabeu, cobreix a tothom, independentment de la prima quina sigui, tot aquell que fins ara, repeteixo, ho dic en cautela, malgrat que aquí després ho explicaré, intentem navegar i intentar mantenir aquesta filosofia, que és la que creiem, i per tant cobrim a tothom independentment de la prima. La prima està en funció d'una sinistralitat. A casa nostra la seguretat pública està en funció, diguéssim, d'uns pressupostos aprovats. I alguns seleccionen riscos i nosaltres hem d'assegurar la universalitat i l'equitat. Per tant, en aquest escenari, i davant, en comparació amb una asseguradora, sí que veiem que hi ha un prenedor, que és el Departament de Salut, qui és qui escull, diguéssim, la cobertura, quan pot. Si tinguéssim independència, autonomia, estat propi, podríem marcar-ho en aquest moment, com podem comentar, a vegades queda marmat, i és qui financia. El que és l'asseguradora pròpiament, el Servei Català de la Salut, l'entenc jo així, garanteix la cobertura i gestiona aquests recursos i, per tant, els ciutadans reben aquests drets finançats, per cert, per ells. Jo sempre dic també algunes vegades que avui per avui, fins que no es demostri el contrari, els assegurats del Servei Català de la Salut són com els accionistes. Són ells els que posen els seus impostos, evidentment els tramiten a través del govern, el govern els assigna en el Departament de Salut, el Departament de Salut, doncs el Servei Català de la Salut, i nosaltres fem front a aquesta demanda. Per tant, en aquests moments, o ells aporten poc, o se'ns dona poc, o en tenim pocs, però la dificultat és el que crea aquesta tensió. També el que es vol amb aquest procés de canvi d'asseguradora és passar d'una dinàmica merament administrativa, la gestió dels pressupostos, a una dinàmica asseguradora, que és la gestió del risc. Passar, doncs, d'una regulació dels fluxos, de la demanda, a una gestió realment de la demanda. Hi ha una distribució del pressupost per centres a una gestió del cost dels serveis. És aquí on, en comparació a una asseguradora, jo penso que el servei ha estat de massa temps, suposo que és necessari, però en tot cas massa temps orientat a la compra i possiblement no tant en el coneixement dels seus assegurats i dels seus riscos, i per tant el que ha d'evolucionar és orientar-se molt més a la cobertura d'aquests riscos. També és cert que en aquesta estructura de casa nostra, com deia, quan posem la persona en el centre, cada un no és incompatible en que cada un ens la mirem diferent. Pel departament, els ciutadans, les persones són ciutadans, per nosaltres són assegurats, l'asseguradora, i per molts dels que vostès que estan en centres proveïdors són clients. I això no és incompatible, en tot cas, en qualsevol de les visions que tinguem. Per tant, jo diria que el que ens cal és orientar aquesta estructura cada vegada més en la gestió del risc i dels clients com a element prioritari de les nostres funcions. I això per afrontar qui, i a què i com. Doncs la situació nostra és d'un àmbit d'aproximadament 7,5 milions d'usuaris, d'habitants, de ciutadans, amb una esperança de vida d'un 81,4%, que els que tenen 65 anys en aquests moments tenen una expectativa de 20 anys per davant, que el 74% de la població adulta refereix una patologia crònica, que si bé l'índex de sobreenvelliment és elevat, sí que és cert que l'envelliment relatiu s'ha frenat, perquè fins ara, almenys fins ara, ha arribat un 15% de població, diguéssim, immigrant, jove, que hi ha hagut un increment de patologies mentals, que els nostres hàbits i costums generen que tinguem sobrepès, i que hi ha hagut un increment de patologies, com deia, vinculades a la depressió i a l'ansietat. I aquest és un entorn que, a part d'aquesta situació, diguéssim, d'estat de salut, ha coincidit amb una altra situació que no se'ls escapa a ningú de vostès, econòmica, en la qual en aquests moments, com deia abans, si tot això es nodreix a partir dels ingressos, en aquests moments estem amb una captació d'ingressos semblants al 2006 i a la baixa, per tant amb un repunt important fins al 2010 i a partir d'ara amb una baixa,
en un país que fins al 2010 tenia un 4,20% de dèficit sobre el PIB, que hem aconseguit portar el 2011 a un 2,6, inicialment l'objectiu era un 1,3, ens hem quedat en un 2,6, que en aquest moment hem d'arribar a prop d'aquest 1,3, amb unes expectatives d'arribar a un 0,7. Per tant, aquests són elements que, com veieu, afecten a la pòlissa, i d'un mode o altre, que les despeses financeres són les úniques que creixen i que d'un mode o altre, per primera vegada en molts anys, els creixements que ha tingut el Departament de Salut han sigut d'un 7,5%. I això fa que la pòlissa, que en alguns moments havia arribat sense tirar coets a 1.350 euros, quan el primer de les comunitats autònomes era 1.399, quasi el teníem, ha tornat a caure per sota dels 1.200. Per tant, això, d'un mode o altre, impacta en aquesta estructura i en aquesta asseguradora. Això ha obligat a prendre un seguit de decisions, un pla de xoc i un escenari d'actuacions. Un pla de xoc que no ens ha agradat mai, el que passa que s'ha consolidat aquí el reste de comunitats, que són un pla de xoc que són les retallades. Això va obligar a crear una sèrie de decisions a l'inici del 2011 per fer sostenible les necessitats de la població des de l'àmbit del punt de vista de salut, i un pla de xoc i un pla d'actuacions més llarg que per nosaltres és el que hem creat i constituït com el Pla de Salut de Catalunya. A dins el pla de xoc vam afectar i vam intentar afectar el menys possible la inversió, el pressupost destinat a l'atenció directa. Es va tocar els temes de l'administració pura i dura, es va parar les obres, es va diferir o es va actuar sobre els marges o les possibilitats que tenien alguns proveïdors del sistema com la farmàcia. Indudablement vam haver de també afectar intentant buscar l'eficiència, pagar menys i lamentablement en escurçar o reduir l'activitat que podien fer els nostres diferents dispositius en el territori. Per tant, això ens ha marcat en aquesta primera fase. Però en aquest procés segurament va sorgir novament una de les funcions pròpies i que ja recollia la Llei d'Ordenació Sanitària de Catalunya, que és la tutela o la recerca de sinergies a dins de les estructures proveïdores de Catalunya. En aquest moment nosaltres tenim 53 plans de reordenació, que van des d'unificar un servei d'urgències, a unificar dos serveis de dos hospitals determinats, a grans serveis de reestructuració d'estructures, com pot ser el caminar junts l'IES a l'empresa pública de Girona més a l'Hospital Trueta o a Lleida, o la revisió dels dispositius territorials en un territori determinat, en el qual n'han apareguts de nous i en continuen havent d'anteriors. Jo penso que aquesta és una de les funcions bàsiques del servei en aquest moment, que és una funció que ens agradaria, com dic jo, fer-la a posteriori. Tothom diria, no, això hauries de liderar-ho, o hauries de fer-ho. Home, sí que ho hem d'impulsar-ho, sí que hem de convèncer les estructures proveïdores que les coses han canviat i per tant hem d'anar cap a aquell camí. Sí que tinc la fortalesa, o tenim la fortalesa, que amb l'element de compra acabar dient què comprem o no comprem, però em seria molt més fàcil acabar comprant allò que em diuen que els hi puc comprar. I aquest seria el joc que intentem. Vull dir, fa pocs dies estava en una d'aquestes processos de reordenació que m'afecta molt properament a mi, perquè soc d'Olot, si algú no ho sabia, aprofito totes les intervencions per dir que soc d'Olot, doncs ja ho he dit. Per tant, ja he vingut a dir el que volia dir, en tot cas. Però vull dir que afecta la Garrotxa, afecta el Ripollès i afecta l'Osona, no? Llavors els deia, el que és inevitable és que les condicions de transport i de comunicació han permès que tres hospitals que potser no es miraven cap a un altre costat, tinguin ara unes dinàmiques molt properes i una facilitat extraordinària, que en aquest moment que venen mal dades, podeu fer sinergies entre vosaltres tres. I a mi el que em seria còmode com a servei és dir, escolta'm, què us heu posat d'acord i què compro cada un?
I aquest seria, jo penso, l'èxit del servei. No acabar dient, no compro Olot això i compro a Vic l'altre i deixo de comprar el Ripollès. Per tant, jo diria que sí que en tots els processos de crisi també hi ha oportunitats i possibilitats noves i que jo diria que aquest és un dels elements que d'un modo o altre penso que el Servei Català de la Salut com a asseguradora pot recuperar. Ara, sobre aquesta asseguradora, a part d'aquest impacte econòmic, el que ha afectat és, diguéssim, l'import de la pòlissa i, per tant, hem hagut de reajustar tots aquests elements, n'hi ha alguns altres de més preocupants, especialment alguns els podem compartir o no, però com és un impacte que ha sigut el Real Decret 16/2012. Aquest Real Decret jo diria que és preocupant per un costat, que és que sembla que ens vulguin convertir l'asseguradora, ara que comencem en reasseguradora, i aquest és preocupant. Jo penso que el fet que l'acreditació de l'assegurat no el tinguem nosaltres, o no vulguin que el tinguem nosaltres, per dir-ho d'una altra manera, doncs això no és correcte. Sí que podria estar més d'acord amb els altres impactes del Real Decret en el qual valoren si s'ha de modificar la cartera de serveis o no s'ha de modificar, què hi entra, què no hi entra, o de lo que hi entra, què es copaga o què no es copaga. Jo penso que aquesta és una situació no volguda, però necessària, aquesta segona, el fet d'articular, a veure com salvaguardem la major. Sempre dic jo, el més gros que pot permetre una persona que no s'estima alguna cosa és deixar-ho caure, de fer tot el possible per mantenir-ho, encara que sigui polint i ajustant. Per tant, jo penso que aquest Real Decret l'entenc. No entenc el fet que no vulguin reconèixer l'acreditació o que no se'ns autoritzi a nosaltres reconèixer qui té dret o no al nostre sistema sanitari. Jo penso que això no ens ho podem permetre. Penso que si s'hi ha d'arribar-hi, s'ha d'arribar-hi coneixent a fons què és el que representa. Per tant, nosaltres, davant d'aquesta situació, hem articulat una dinàmica que és la següent, que nosaltres, quan ens van traspassar la informació de l'INS per reconèixer els assegurats qui tenia dret amb l'assegurament aquí a Catalunya, vam veure que en teníem 600.000 que no quadraven. És un import alt. La gent, la ministra i la gent del Ministeri no ho entenen. No ho entenen perquè nosaltres fa anys que ens vam creure l'essència del Sistema Nacional de Salut i ens vam creure que l'important era ser ciutadà i que això es finançava a través d'impostos i no a través de cotitzacions, i vam defensar i vam tirar endavant una llei d'universalització i, per tant, en aquest moment tota persona registrada i estant a casa nostra, nosaltres li reconeixíem el dret d'assistència. Evidentment, ells que funcionen amb un altre sistema encara, que només registren els que realment cotitzen i els beneficiaris, etc. Nosaltres havíem abandonat aquests registres, ells el tenen un altre i ens ha donat aquest escenari. Realment, d'aquests 600.000, nosaltres pensem que n'hi ha 450.000 que els acabarem reajustant fàcilment, perquè són aquests beneficiaris, són aquells, diguéssim, professionals autònoms, un seguit de col·lecció de gent que no havia tingut necessitat d'adequar administrativament la seva situació i, per tant, s'iran resituant. I a partir d'aquí ens quedaran aquests 150.000 ciutadans estrangers, bàsicament, que no estan registrats en cap dels registres que els hi pugui acreditar, que jo penso que l'ho ha assenyat i com a típic del nostre poble el que hem de fer és analitzar qui són, què fan, què gasten, per saber al final quin cost tenen. I perquè en aquest procés el que no ens podem permetre és que arribem en situacions que el no atendre'ls ens acabi sortint molt més car que no pas l'atendre'ls. Per tant, un cop sapiguem al final d'aquest procés que hem marcat de 6 mesos, podrem saber moltes més altres coses, a part d'intentar, amb coherència, donar-hi resposta. Per cert, no fem res, i a més ho expliquem amb tota claredat, i no fem res diferent al que acabin fent els altres, perquè el pitjor que pots fer és fer veure que els hi cobraràs per deixar les factures al calaix, com diuen que deixaran. Per això jo penso que el que cal és registrar bé. Per tant, jo deia, fins ara he explicat el pla de xoc vinculat a un tema econòmic, que el que fa és reorientar l'asseguradora, unes noves mesures que impacten, i voldria acabar, veig que ja m'he passat d'hora, ho sento, pensava, venia amb por de no poder xerrar gaire rato i veig que
em saltaré, què seria aquest pla més de sostenibilitat a llarg termini, per centrar-me bàsicament en dos aspectes que jo considero fonamentals i a vegades no tractats. Aquest segon pla que vam mantenir acaba articulant-se amb una d'aquestes eines de planificació, que és el Pla de Salut, que és l'instrument i el marc de referència de totes les actuacions públiques. Això ho recull la LOSC amb el seu article 62, un pla de salut que no m'extendré però que té 3 eixos. Jo quan em venen a veure els proveïdors o gent a casa o al despatx, el primer que dic, ja te saps el pla de salut? I els faig preguntes, perquè hi ha moltes preguntes que em fas que si t'haguessis llegit el pla de salut ja sabries per on va. Jo penso que és un gran pla estratègic, creieu-me que ho és. I a més és un pla de salut que penso que a part de parlar d'objectius de salut només, hem sabut entre tots, perquè això es fa entre tots, ser un pla de salut del sistema. Jo penso que ens hi podem trobar còmodes perquè tots ens hi veiem. Evidentment no sortim amb noms i cognoms, no surt ni el meu nom ni el nom d'un altre, o d'un proveïdor determinat, però sí que si tu analitzes està allà dins. Però de dir d'aquest pla de salut que queda marcat en 3 eixos, els objectius de salut, el model de transformació i els àmbits de modernització que pretenim, que com tots sabeu s'articula amb 9 àmbits d'actuació i 32 projectes, doncs em voldria remarcar 2 especialment, i amb això acabaria. Un és el projecte 5, que és l'enfocament al pacient i a les famílies, i l'altre un projecte 8, que liderem conjuntament amb la secretària general, que és la millora del govern i la participació. Per què aquests? Home, perquè d'un modo o altre aquests són, per mi, els eixos fonamentals de l'asseguradora. Els assegurats i la seva governança. La governança, diguéssim, tant de l'estructura pròpia com de l'estructura de la vinculació amb els proveïdors. La primera línia d'aquesta línia d'actuació de l'assegurat, fixeu-vos que el que busca amb els 3 projectes bàsicament és millorar el coneixement dels ciutadans del CatSalut. Això seria impensable en qualsevol que està a Sanitas i Adeslas que no conegui qui és Sanitas i Adeslas. I nosaltres que ho cobrim tot, el nostre objectiu és arribar a aconseguir en aquest primer any que ens en coneguin el 50%. Nosaltres ho cobrim tot i per tant jo penso que aquest és un fet, potser poder no prou significatiu per molts, però jo penso que un s'estima i respecta el que coneix. El desconegut li queda molt més lluny i per tant jo penso que és un primer element. Què comporta el segon projecte d'aquest àmbit? El segon projecte d'aquest àmbit comporta conèixer realment els riscos que té la població. Una asseguradora, com dèiem abans, no es pot permetre el luxe no conèixer. Les asseguradores coneixen perfectament i preveuen perfectament, en la majoria dels casos, què els hi pot passar. En aquest moment pràcticament tenim tancat ja la segmentació i l'estratificació de la població, però amb els riscos que tenim ara. L'objectiu que en aquest moment perseguim junt amb l'Agència de Salut Pública, la qual d'un mode o altre, com sabeu, el Pla de Salut també vol que l'incorporem tots aquests aspectes de prevenció i promoció a través del contracte del Servei Català de la Salut, se'ls està demanant que a més em facin la prospectiva de les patologies que han d'anar sortint, si no per àrea bàsica, sí que per sector sanitari, que és el que estem buscant, perquè jo penso que és un eix fonamental i estratègic per l'asseguradora. I del tercer projecte que va vinculat seria tot el tema de mantenir i garantir la qualitat. Generalment una persona que està assegurada en una asseguradora privada, com no tingui qualitat de servei, quan tingui queixes inclús per ser atesa en la relació, es trenca. I per nosaltres ens hem marcat molt senzillament almenys disminuir el 10% d'aquestes queixes que tenim en quant de relació de tracte humà, per dir d'una manera. Aquest és un aspecte que volia remarcar i que el lligo dins aquest pla estratègic que té l'asseguradora. L'altre, finalment, per mi és un gran repte que jo que últimament venia d'un altre àmbit i realment molta importància. Jo en cap moment i en la meva intervenció no voldria que ningú se sentís que no me n'he recordat o tinc una visió diferent. Però perquè una organització funcioni, els seus òrgans de govern han d'estar alineats i tots ells han d'estar alineats. I sí que, si ens volem comparar també amb asseguradores, els nostres òrgans de direcció han d'estar estructurats amb un bon govern corporatiu. De la reflexió que es va fer a Sitges l'any passat,
no només nosaltres, sinó els participants en allà ja ens deien que havíem de millorar moltes coses, que els consells de direcció de la pròpia asseguradora tenien que actuar com a veritables òrgans de govern i que les seves decisions havien de ser vinculants i que tot el tema de la direcció i el govern i la participació s'ha de resituar en àmbits diferents. I em centraré només en aquesta línia 8, que repeteixo que liderem juntament amb la secretària general, més amb la gestió, responsabilitat més interna, que no pas amb la relació amb el Siscat, amb molt d'això. Però sí que en aquest àmbit jo penso que, i així ho estem treballant, en resituar realment en aconseguir un veritable govern corporatiu. Un veritable govern corporatiu en el qual nosaltres puguem tenir un reglament ben definit de funcionament d'aquests òrgans de govern, que nosaltres tinguem un quadern de comandament ben articulat, que tingui informació suficient perquè els diferents membres d'aquests consells de direcció, tant centrals com territorials, siguin capaços de tirar endavant les seves funcions. Funcions que d'un mot o altre també els afectaran directament amb ells, amb la seva participació. Esclar, nosaltres estem amb dos grups de treball, un grup de treball amb la participació, també va fer una oferta al conseller en el Consell de Direcció, qui volia participar en aquestes noves orientacions, i la satisfacció nostra, després veurem el grau d'assoliment, però la satisfacció nostra amb la participació de representants de les patronals, de representants del món sindical, en aquest procés, sí que en fred, s'arribava, en fred i amb tranquil·litat, s'arribava a aquest procés de reflexió de com ha de ser el govern corporatiu de l'organització, amb uns principis que haurien de tenir tots els membres que participen, de compromís i de dedicació, de representació, de creure's que realment representen aquesta organització, d'imparcialitat i dependència, de confidencialitat. El no, d'un mot o altre, guardar el secret de les seves deliberacions, tot i després de cessar del càrrec, de l'autoavaluació, i per què no dir de la responsabilitat que tenen cada un d'ells quan formin part d'aquests òrgans de govern. Jo diria això, que amb moltes de les estructures proveïdores a les quals nosaltres contractem, existeix i funciona, a la matriu, amb respecte ho dic, a la gran no funciona. I per mi aquest és un dels reptes que, a banda d'orientar-se al màxim possible a l'assegurat, jo penso que és el gran repte que té aquesta asseguradora, que és articular els seus òrgans de govern, realment de govern i de propietat, de ser capaços de dibuixar el seu mapa d'actuacions, tant en el Consell de Direcció del Servei de la Salut com en el Consell de Direcció de les regions, per alguna cosa és una estructura descentralitzada, que vagin a buscar aquests objectius del Pla de Salut, que marquin les seves actuacions, que marquin les seves agendes i que donin responsabilitat i decisió al territori. I que els que formin part d'aquests òrgans de govern s'ho creguin que són part d'aquests òrgans de govern. No estan allà en representació de, sinó que estan allà en la participació. D'igual manera que això no ho contempla la LLOS, tampoc contempla la LLOS un seguit de coses que hem fet durant aquests 22 anys. I possiblement ara el moment en què facilitarà, o haurem de facilitar que la LLOS canvi, o bé, si no canvia, doncs reimpedeix que aquestes voluntats recollides en el Pla de Salut es puguin tirar endavant. Bé, en tot cas, plego. Merci.